Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns. Avui per parlar de futbol, per parlar del Nàstic, però sobretot per parlar d'una efemèride, i és que aquest dimarts 1 de febrer farà just 50 anys de la inauguració del nou estadi de Tarragona. S'acabava així una etapa també històrica a la ciutat amb el camp del Nàstic a l'Avinguda Catalunya. Avui volem recordar aquell període amb un aficionat històric que el va viure i que a més, avui és vocal de la Junta Directiva del Club Gimnàstic de Tarragona. Un dels impulsors, a més, del Museu del Nàstic. Josep Fragoso, molt bon dia, Pepe. Molt bon dia, què tal? I també ens acompanya el company periodista Carles Cortés. Carles, molt bon dia. Hola, bon dia. Demà farà 50 anys. Sí. Pepe, què recordes d'aquell dia de la inauguració? Quina és la primera imatge que et ve del nou estadi? Del nou estadi? Bueno, jo abans de la inauguració, nosaltres anàvem a veure les obres ja d'aquell camp, no? Perquè ens feia molta il·lusió canviar de camp. I el que recordo que aquell dia va ploure moltíssim a Tarragona i que els accessos per poder arribar allà estava fatal, perquè el que és actualment la Vall de la Rabassada eren les parcel·les Tosset. I jo vaig anar amb un cotxe amb el meu cunyat, vam aparcar a la Via Augusta i per arribar al camp vam arribar enfangats de tota mena, però bueno, amb molta il·lusió d'anar a un camp nou, deixant a banda la nostàlgia que ens deixava l'altre camp també, perquè l'altre camp, almenys pel que es vam anar molts anys, era un camp diferent, era un camp d'aquells de caliu, no? Però bueno, va ser bonic, però és com si te canvies de pis, no? Anem amb alguna cosa nova. Què creus que representa, Carles, aquell moment? El Carles no el va viure, evidentment, no, perquè és més jove, però... Envejo a la gent que el va viure, envejo moltíssim. En perspectiva històrica, què creus que representa aquell moment? Any 72... Jo crec que es buscava un salt. No ens oblidem, a l'Avinguda Catalunya s'ha viscut l'etapa més daurada de la història del Nàstic. No és actualment i no l'hem viscut actualment. Era aleshores, va ser aleshores, a finals del 40, quan el Nàstic va encadenar tot aquell seguit de temporades, tres concretament, a primera divisió. Venia de segona i va seguir després de segona, tot i que després va haver-hi l'etapa tercera, però és la millor etapa de la història del club. Per tant, jo em vejo molta gent que va poder viure aquell Nàstic. I després, clar, sí, amb les penúries de tercera... Però, clar, allò que jo crec i interpreto que en aquell moment es buscava un salt de dir, escolta'm, deixem de ser aquell equip de tercera divisió que durant els 60 i sobretot 70 estava tercera, tercera. Ho intentava, promocions... No hi havia manera. Mai. Interpreto que la mentalitat era, a veure si fem un camp gran i tenim aquest... De fet, el primer any del nou estadi es puja de categoria. Per correcte. Interpreto que es buscava precisament allò de dir, anem a fer un camp gran, a banda que la ciutat, evidentment, anava creixent. I que la zona aquella pues, era molt interessant pel tema de la construcció, com ha passat a molts llocs. Que jo recordo el comentari de la gent que deien, on anem ara a jugar? Allà lluny, no? Perquè estava molt lluny allò. Allò era l'infinito, no? Que deies, perquè estàvem acostumats, i jo vivia a la part alta. I jo cada diumenge era com una professor. Sortíem tota la gent de la Part Alta, carrer Cavallers... Va, és que imagina't allò. Avinguda de Catalunya, una riuada, i la resta que venien per el que abans era carrer Colom, que ara és Rovira i Virgili, i tots anàvem allà cap al camp. Vull dir, era un ritual de diumenge, no? Ara ja és molt diferent tot això, no? Clar. Tot i que ara, el nou estadi, per la gent de la Part Alta, tampoc no queda tan lluny, perquè tu fas un passeig... Jo molts dies he anat... Per això, a peu, clar, curiosament. A peu. Jo visco aquí, al costat del Munt amb els Castells, jo tinc 30 minuts caminant. Surto per darrere del camí de l'Àngel aquell i en 30 minuts arriba. Però, bueno, que ha canviat molt. I de l'últim partit a l'Avinguda Catalunya, el recordes? Sí. I el gol, l'últim gol que es va marcar a l'Avinguda Catalunya va ser... El van tindre que jugar... diumenge al dematí, perquè ja havíem tret les torres de la llum per passar-les al nou camp, i vam guanyar 4-3 al Girona, i l'últim gol va fer el malaurat Rojas. Sí. Va ser un partit d'aquells ja emocionants, perquè deies, ja no tornarem aquí, no? Clar, estem fent ràdio, però hi ha aquest document de l'avi del David Oliete, sí, que és magnífic, és una obra d'art, és una joia que jo crec que, si encara no l'ha vist algú, que intenti recomanar-la. Molt recomanable, sí, perquè és pur sentiment, no? Jo veig aquelles imatges de la gent marxant de l'Avinguda Catalunya per última vegada, veus gent que marxa i diu, clar, aquesta gent no tornarà mai més. Però, a més, aquell document és més llarg, espero que el David pugui acabar de treballar-lo, però aquell document és més llarg perquè es veu com s'està enderrocant l'Avinguda Catalunya
hi ha imatges de com s'enderroca l'Avinguda de Catalunya, i hi ha imatges del que explicava el Pepe, que és com s'estava construint el nou estadi. Sí, eh? El document aquell acaba amb la sortida dels dos equips en el primer partit de Lliga al nou estadi, que va ser un 13 de febrer, que coincidirà, per cert, amb l'Algeciras. És el mateix dia. Sí, que aquell dia va ser on tenien. Correcte, l'on tenien i el Nàstic va guanyar. 3-1, i el correcte. Primer gol del va marcar Gallastegui. M'agrada la memòria. Quina... Molt bé, Pepe. Clar, no hi ha millor persona per estar al museu del Nàstic. És arxiu, un arxiu viu, eh? Doncs, clar, aquell document... O sigui, va molt més enllà dels minutets que hem pogut veure, i el David m'ho explicava, no estic intentant digitalitzar-ho, quan es pugui veure sencer, és de llàgrima. I sobretot per la gent que hi era, que ho heu viscut, això. Sí, sí, sí. I a part, els personatges que hi havia en aquell camp, la gent que cuidava el camp. O sigui, per mi, un diumenge era anar a les 9 del matí i jo veia el juvenil del Nàstic, el gimnàstic La Salle, a l'amateur... anaves a dinar corrent i tornaves a veure el Nàstic. Però parlàvem abans de que potser ara hi ha menys afició, és que ara també hi ha, la joventut té altres opcions. Uh-huh. I si a part no els hi donem el caliu de que l'equip estigui en una situació positiva, lo còmode és quedar-te a casa i fer no sé què. En aquelles èpoques tornaves al futbol, sorties del camp i veies el que és l'Avinguda de Catalunya, que t'esperaven les nòvies, les dones, estaven tots allà, i l'únic que podies fer era anar al cine, perquè no hi havia res més, o quedar-te al camp del Nàstic, perquè al gol de muntanya, perquè m'entengueu, hi havia el frontón, que era pista de bàsquet. I allà els diumenges es feien balls, i feien actuacions musicals. Ah, després del partit hi havia ball, sí, sí, a les mateixes instal·lacions, sense sortir del recinte. Aquí venien conjunts de l'època, Juan i Junior, tota aquella gent, i venien i tu acabaves el partit. Els partits acostumaven a jugar-se... A les 4, no? A les 4, sí, quarts de 4 també, en època que no havia llum. I llavors te quedaves allà i anaves al ball i era... Uh-huh. Bueno, això no tot el diumenge. També et vaig dir que això ara... no ha tornat a canviar tant, perquè ara hi ha partits a les 2, a les 12, a les 4, hi ha partit... Però aleshores sí que era diferent, clar. Però llavors era molt més bonic. Per exemple, jo recordo el dia que anava al futbol i em quedava a casa amb el meu pare, amb el transistor, amb el Carrusel Deportivo, que jugaven tots els partits a les 5 de la tarda, no? I ara no. Uh-huh. I abans, per exemple, un diumenge, quan el Nàstic jugava fora, l'única opció que tenies per saber el resultat era anar a la Rambla, davant d'on està ara l'Ajuntament, sí, i que teníem les oficines, que allà hi havia l'Hotel Europa, sí, i sortien amb una pissarra que la penjaven i posaven el marcador. I posaven tots els partits, els resultats dels partits. O anaves allà, o anaves a les galeries comerciales, que també els posaven, o a Cal Comas, que està davant de Santa Tecla, de l'hospital, i aquell també te posava resultats. O sigui, això era... el guat o l'internet o digue-li com vulguis, sí, d'aquella època, per saber el resultat. I quan jugàvem a casa o a fora, a les 2:15 de la nit, a Ràdio Tarragona, que era Ràdio Tarragona, feien jornada deportiva amb el senyor Roca García, que ens feia la crònica sempre del partit del Nàstic. Era l'única forma d'informar-te, és curiós, no? És curiós que expliqui això, Pepe Fragoso, fa només 50 anys, no? En un moment en què Twitter, no? I les xarxes socials, internet, tot va tan ràpid. En aquell moment anàvem així. I, en fi, no ha passat tant, perquè el mateix Pepe Fragoso ho ha viscut. Sí. Jo l'escolto, el Pepe. A mi m'agradaria escoltar més gent, com el Pepe, que hagi viscut tot això. A mi m'agradaria escoltar jugadors de l'època. Uh-huh. A mi m'agradaria... Tinc la sensació que el club ha perdut ara aquests dies una oportunitat. Jo no sé si té alguna cosa preparada o no. No ha anunciat res. No sé si demà, més enllà de dir-ho a Twitter, que fa el nou estadi fa 50 anys, té preparada alguna cosa. No sé si el dia 13 de febrer té preparada alguna cosa, més enllà de dir a Twitter que avui fa 50 anys que vam jugar el primer partit de Lliga. Demà farà el partit inaugural contra el Barça. Però trobo a faltar que el Nàstic hagués aprofitat aquesta efemèride per recordar. Molt. I fins i tot et vaig dir... Sí, perquè encara hi ha testimonis vius, clar, evidentment. I per homenatjar a tota una gent que potser també es mereix, perquè hi ha jugadors vius d'aquella època, i alguns estan a Tarragona. Amb l'acte, abans li comentava amb ell, que l'acte la vam portar l'altre dia al museu, arran del reportatge que vam fer... perquè amb unes bosses que ens van donar del senyor Arana, clar, vam trobar l'acte del partit, el partit contra el Barça. Molt bé. I la fotografia que tenim amb els dos capitans, que eren Quimet Rifé del Barça, sí, Rojas del Nàstic,
l'àrbitre, el senyor Oliva, i està el senyor Arana també allà. Jo entenc que la situació esportiva és la que és, la situació econòmica és la que és, perquè el Nàstic no està bé ni esportiva ni econòmicament. Però crec que hi ha coses, hi ha esdeveniments... Que tampoc costen gaires diners, no? No, jo crec que no. I, a més, el Nàstic té un arxiu fotogràfic que va cedir a l'arxiu de la ciutat, on hi ha moltes fotos del dia de la inauguració del nou estadi, moltes. Sí. Ja la foto... estan recollides perquè estan a l'arxiu. Recupera-les, les imprimeixes i les exposes. Alguna cosa més. Mm-hmm. Crec que hi ha tota una generació de futbolistes també que mereixen també ser recordats perquè són els que van fer la transició. Sí, clar, jo d'aquell acte que me la mirava l'altre dia, no recordo molts, però que estiguin encara són l'Àngel García. L'Àngel, clar. Berrocal. Basterra. Basterra. Basterra i García Ramos. I García Ramos. Que estava com a suplent aquell dia. Sí, és veritat. Sí, però tu ara imagina't un dia que el que estàs fent, Ricard, ara d'escoltar el Pepe, o jo també d'escoltar el Pepe, de tenir a tres exfutbolistes d'aquella època explicant què va representar allò. Mm-hmm. Pel Nàstic, per ells, a nivell individual. Sí, de fet, el fet a Tarragona, el Pepe Faragoso i l'Àngel García han fet un reportatge amb el company periodista Jesús Jordi, o també, com deia el Carles, tenim aquest material del David Oliete, que és una petita joia perquè són imatges que va gravar el seu avi, Josep Casanova Cañete, i que el propi net, el David Oliete, les està recuperant, i per tant seria material. Clar, i ara el Pepe comentava, tenim l'acte, no, del partit, una fotografia... Què més teniu al museu així relacionat amb aquell dia, amb aquella data? Amb aquell dia tenim els cartells, tenim l'entrada, tenim un cendrer que es va fer... Sí, és veritat, això, el cendrer, això és curiosíssim. Vam fer un cendrer... Com un record, no? Un objecte de record. Un record, i no recordo ara si hi ha alguna cosa més allà. Una placa que ens van donar. El trofeu, clar, que jo em pensava que el trofeu se l'havia quedat al Barça, perquè jo en aquella època sortia una revista que la feia a Barcelona, que era la revista Barcelonista, i vaig veure la foto amb la copa, però suposo que devien fer dos trofeus. Pel primer, n'hi havia dos només, perquè es podien guanyar. I aquest trofeu el tenim també allà posat al museu. Mm. És a dir, que és una de les vitrines, ocupa una de les vitrines del museu. Sí, una part del museu. Que ja que estic aquí, aprofito perquè... animar la gent de Tarragona... Sí, home, i a més en uns dies com aquests, no?, que estem recordant això dels 50 anys... Que facin un passeig pel museu i que vegin una mica la història, no tan sols del futbol, perquè també tenim un apartat que correspon a seccions, clar, a l'inici del club, com va començar, persones que van impulsar l'esport a Tarragona, el William Tarín... Sí, senyor. I tot això és important d'explicar. El museu que està a la botiga, que a més està en un lloc simbòlic, perquè està davant... Davant de l'antic marcador. Clar, de l'antic marcador. Aquest vídeo que em parlaves surt el resultat final. Sí, el 4-3. El 4-3. Que era molt curiós perquè era... El número, un era en blanc, crec que era, i l'altre era color del Nàstic. Del Nàstic. I allà ho tenies que anar posant així. Mm-hmm. Era una fenyada. I l'equip visitant era el primer en aquests marcadors, sí, no? Sí, normalment. Sí, és veritat. És una curiositat que per la gent d'ara segurament no ho acabarà d'entendre, no? Allò, primer, a l'esquerra era el resultat de l'equip visitant i a la dreta l'equip local. Però pels colors ja sabies quin era el teu. I des de fora la gent ho veia. Mm-hmm. I una cosa molt curiosa... Ah, des de fora es veia el marcador també. Sí, perquè el marcador... Ah, veus, és curiós això. Tu passaves per l'avinguda que el que era també molt curiós d'aquella època era la col·locació de les banderes. Ah, clar, això és molt xulo, que també. Que això s'ha perdut, s'ha també. S'ha perdut, sí. O sigui, tu anaves al camp i tu, hi havia un pobre home que pel dematí es dedicava a col·locar, per ordre classificatori... Sí, això és molt xulo. ...dels equips, a les banderes, i tu arribes allà i dius, el Júpiter va tercer. Mm-hmm. Hòstia, el Júpiter... Això es va fer, el nou estadi, també, eh? Perquè el gol que jo clar, està reconstruït, ara el gol, però el gol antic, perquè es va haver de tirar i aixecar de nou, el gol antic hi havia els pals per fer la classificació. Sí. Al nou estadi, jo vaig arribar a veure la classificació amb però les banderes. Però que era bonic, que era aquells típics camps d'abans en què tot ple de banderes, amb els colors dels equips, era una cosa molt bonica. A mi, jo trobo molt bé Twitter, les xarxes socials, la modernitat, que tot evoluciona, però jo hi ha detallets com aquests que crec que apel·len al sentiment i crec que el moment del futbol actual, amb tants diners damunt la taula, crec que de tant en tant hauria de parlar al sentimentalisme. Perquè ha perdut segurament una part d'això. Totalment. I en aquella època, ara fa 50 anys, Pepe, recorda si hi havia polèmica entre... És a dir, hi havia molta resistència o reticència d'una part de l'aficionat a anar allà? No, més enllà d'allò que hem dit, que clar, quedava lluny i que potser molta gent... Ah, no, dius, però estàs parlant del nou estadi. Sí, del nou estadi. No, al començament no, perquè era una cosa nova, era una il·lusió. Agradava. Després va coincidir que van pujar a segona. Uh-huh. I aquells anys de segona van ser uns anys també bons pel Nàstic. En aquella època la gent hi anava amb ganes, encara que et costava
una hora i algo poder arribar, però bueno, anaves el diumenge, anaves a veure el Nàstic i no, no crec que fos un problema, no? I tinc el dubte, igual que ara s'ha plantejat, si s'hagués de fer un futur nou estadi a l'altra part oposada d'on està ara, aleshores es va parlar d'ubicacions també, o no? Es va dir, no, anirà allà. Que jo recordi, no. Jo recordi, no. Allò va ser algun tema, van fer les vivendes aquelles, sí. I van allà, i després es va parlar, va haver-hi durant un temps, que jo vaig veure una maqueta a l'Ajuntament, que anàvem a Camp Clar. Sí, però això parlem ara ja del 2008-2006. Al costat d'on hi ha l'anella mediterrània. Correcte, allà. L'anella mediterrània, allà és on estava previst, però després va passar el que va passar i... Però en aquell moment la gent de Tarragona estava ben contenta de tenir el nou estadi, no? Tampoc la massa social que érem en aquella època érem... els que érem, no? Sí, perquè també t'anava a preguntar, en aquell moment, fer un camp com aquell, no, Carles? Sí, sí, sí. Per no trobes que era l'any 72? Sí, un camp, era un camp 13.000, 14.000 localitats, era... Clar, sense cadires, no hi havia cadires, pensem-hi, clar, és... si t'havien encabir això, Igual que el Camp Vell, el que és la preferent, perquè m'entenguis, estàvem tots de peu, estàvem trencat, pedres, i bueno... Clar. Com ha canviat el futbol, no?, en aquests 50 anys? Per mi, pitjor. Jo sóc un romàntic. O sigui, jo, quan parlo de futbol, jo recordo com se jugava abans. Amb l'Àngel Alta i jo comentàvem. Li vaig dir, no tens cap samarreta? I diu, cony, he de tenir una samarreta. Ens donaven una samarreta i tenia que durar dues temporades. Començava amb una samarreta granata i acabava que era de color rosa. Clar. Perquè el que era... Ja està, però... Per mi era més bonic, per tot. Era més sentimental, no? És que tornem a parlar del sentimentalisme. I quanta gent anava aquells primers anys al nou estadi, calcules, tu? Tu creus que... No, home, perquè és una cosa nova a la ciutat, hem fet un camp nou, l'equip començava a anar bé, l'equip... Però de quants... Tu recordes quanta gent aproximadament podia anar? Perquè ara estem parlant segurament d'una mitjana de 3.000 espectadors, no? Sí, 3.000, més o menys. L'últim partit, 2.000 i alguna cosa, el dia de l'Andorra. Sí, però eren dimecres al vespre, això crec que... Sí, a l'anterior vam ser 3.600. Si féssim una mitjana, ara estaríem segurament entre els 3.000, 3.500, aquesta temporada. Fa 50 anys, quanta gent podia anar al futbol, tenint en compte que, clar, Tarragona era una ciutat molt més petita que ara. Sí, però jo recordo les graderies plenes. Clar, jo no sé la cabuda exacta que tenia el de l'Avinguda de Catalunya, però veies aquella sensació que el camp estava ple. I a part, una altra sensació que jo us explico és que veies la gent que anava mudada al futbol. O sigui, amb traig i corbata, no? Era diumenge, no? Portaves el vestit de diumenge. Exacte, el diumenge t'arreglaven, no? I anaves al futbol. I jo sempre he explicat la meva anècdota. Jo vaig anar a entrar al futbol per un veí que era el caporal de la Guàrdia Urbana de Tarragona. Ep. I sí, aquest em va... Sempre ha tingut bones connexions al Pepe. Sí, em sembla estar ben col·locat. Correcte. No, era el veí de sota, i un dia va pujar a casa i li va dir a ma mare si me puede llevar el niño al futbol. Aquest senyor se n'encarregava de la vigilància del voltant del camp, de vigilància en aquella època, poca, perquè no havia trànsit ni havia res. Ell me portava de la mà... M'entrava, m'assentava, i al sortir me tornava cap a casa. I aquell senyor em va iniciar a anar al futbol. I jo, quan vaig veure allò, em vaig dir, hòstia, esto es lo mío. Ja et vas quedar enganxat. Segurament, proporcionalment, hi havia més afició al futbol llavors, potser que ara, no? Jo crec que sí. Ho dic d'assistència, sí, no? Sí, clar, si agafem el tant % de ciutat i gent que anava al futbol, estic convençut que sí, perquè ara, fixa't, quants habitants té Tarragona... Parlo només ja del centre, o la ciutat, 140.000... Sí, sí. Més o menys, 3.000 persones. Sí, però... És que mira quin tant % de ciutat va al futbol els diumenges, o els dissabtes, o l'hora que sigui. Però n'hi ha ciutats que tenen molt més arrelat el sentiment del seu club. És que aquí està el tema. Però és que això s'ha de fomentar, Pepe, tu deies, amb el tema del museu. Hem de fomentar aquestes coses. Quan es fa un museu, de donar-li vida, de que passin coses al museu, i no... I potser trobem a faltar això, que passin coses al museu. No, podeu anar a veure el museu, sí, és xulo, però és que, a més, una vegada al mes farem això. Sí. O dues vegades al mes farem allò. O avui hi haurà un no sé què. O fem una crida... Però la joventut està enganxada al futbol d'ara? O la joventut prefereix quedar-se a casa amb un Movistar i posar a les 4 al Barça... Jo, sí i no. Sí, perquè és veritat, perquè és molt més còmode, però no, perquè dona-li alguna cosa més. Dona-li alguna cosa més que anar a seure allà a passar fred... I ja no entro en el futbol que veus o deixes de veure, però dona-li alguna cosa més a la gent. Alguna cosa més, que és que l'equip estigui molt millor, que l'equip pugi de categoria, que tinguem... Clar, però tot això és molt més complicat, no? Ja ens agradaria, no?, poder arribar...
Però jo, per exemple, tornant a el que et comentava abans, jo estava fent el Camino a Ponferrada i jugava aquell dia a l'Oviedo allà. I jo vaig veure una riuada de gent d'Oviedo, em vaig quedar meravellat. I a l'Oviedo, saps que ha passat penúries. I tant. Una ciutat com Oviedo o Càdiz. I jo veig aquelles, aquelles aficions que el diumenge o ciutats... Una altra cosa que com a sentiment també a mi no m'agrada, que passa a molts llocs, però jo he vist a ciutats que la gent pel dematí, Bilbao, Sant Sebastià, el dia que hi ha partit, la porten gent surt la samarreta. Amb la samarreta. O sigui, això és molt propi del País Basc, segurament. No, i a Corunya també vaig veure, el mercat, sí. Totes les dones amb la samarreta del... El dia de mercat? Sí, la Deportiva. El dia de partit, sí. Al mercat? I aquí hi ha gent que porta samarreta, però... Aquí segurament estareu d'acord que es va perdre una oportunitat fa 15 anys quan l'equip va pujar a primera divisió. No per quedar-se a primera, que segurament era molt difícil, però sí per ampliar la massa social. Però jo també tenia gent que jo coneixia que em deien no, és que a mi això és el nàstic, hòstia. I ara, ara, dic, bueno, clar, és que jo vull veure el Barça i el Madrid. Bueno, però això sempre ens passarà. No es fan socis del nàstic. Per seguir el nàstic i per veure el nàstic i per, com jo, anar a viatjar i fer animalades de... No, es fan perquè vindran bons equips aquí i pel preu d'un carnet de 200 euros, collons, tota la temporada tinc... Això és el trist. En tot cas, avui nosaltres estem recordant aquest aniversari, encara que el club de moment no se n'hagi recordat, i a més, com que el Pepe Fragoso... O sí que se n'ha recordat, no ho sabem. Potser, a veure si ens diuen alguna cosa. Top secret, potser. Com el Pepe Fragoso és un dels impulsors del Museu del Nàstic, recordem que el museu està obert, perquè segurament més d'un que ens estigui escoltant o veient li haurà despertat la curiositat d'anar a veure, suposo que en horari de matí i tarda, horari de la botiga. Està a la planta alta, que poden entrar directament, que ningú els hi dirà res. Bueno, els hi diran bon dia o bona tarda. No, que ningú els impedirà l'entrada. és de lliure accés. Escolta, i que si jo estic per allà, jo estic encantat. Home, llavors és luxe, eh? No, però tu diguis que jo he fet moltes vegades que hi ha algú que ve per allà i li explico, doncs pues mira, té la bandera de Lluiol, sí, i que era Lluiol, doncs pam, pam, la història. Clar, és que veus, és un detall. Hi ha una bandera, la bandera del club, la bandera del Nàstic, va ser dissenyada per Josep Maria de Jujol. Sí, de 1926. I que és una obra d'art. És una obra d'art, correcte. Una obra d'art, i que la tenim allà. Però, com això, doncs, moltes coses estan col·locades allà. La victòria, la primera victòria del Bernabéu. Sí, senyor. La de la famosa placa. Aquest és un tema de debat que tinc amb el Pepe. Sí. A veure si li faig entendre que no hi ha placa. El debat el deixo per un altre dia, potser. No, perquè... Perdó. Anava a acabar per dir que també havíem previst que avui vingués el Josep Maria Andreu, el president del Club Gimnàstic de Tarragona, però finalment no ha pogut venir per una raó òbvia. Ahir va voler acompanyar a l'equip a Sevilla en el partit contra el Betis Deportivo i no ha pogut tornar, o està tornant en aquests moments del desplaçament a Sevilla, per tant ha estat impossible que ens acompanyés en el programa. Tot i així, l'emplacem a Josep Maria Andreu pels propers dies perquè ens acompanyi en aquest programa. I aleshores volia aprofitar això per dir, home, per preguntar-vos per l'actualitat, com veieu a l'equip, perquè portem unes quantes temporades, no?, que no acabem de sortir d'aquesta... de pujar de categoria. Estem en una dinàmica no gaire positiva. L'any passat jo crec que vam perdre una bona oportunitat perquè vam estar al canto d'un duro d'almenys poder arribar a un play-off, que llavors ja és una loteria amb un partit únic, tal i qual. Pel que fos, no va ser així. I aquest any vam començar molt bé a casa, tot i que algun partit també el vam guanyar... Sabadell, t'has recordat del Sabadell claríssim. Sabadell, sí, pel canto un duro. Sí, sí. I, però, clar, el desastre d'aquest any és que fora, no, fins ahir no vam guanyar cap partit, i que la sensació és que veies que no, que aquest equip no arribava. Per mi ha faltat mig camp, no tenim creadors de joc, i, bueno, doncs... Pues, vam començar pensant en el play-off i ara estem pensant en no patir. Bueno, ara hem fitxat a un de Ponfe, no? En Becerra. Sí, un altre davanter. Un altre davanter, però... Marxa un davanter, entra un davanter. Sí, ha marxat Pedro Martín, crec, no? I avui, com cada dilluns, a Ràdio Ciutat de Tarragona tindrem l'espai al Com ho veus, aquesta cita setmanal del Carles Cortés amb l'Antoni Pinilla. Això ja ho veureu al llarg del dia, però així d'entrada, Carles, que li preguntaràs al Toni Pinilla? Avui tinc moltes ganes d'escoltar el Toni perquè la victòria d'ahir era necessària i obligada. Obligada per la situació de la classificació, però obligada perquè tu jugaves al camp del CUE, per tant, li hem de donar el valor que li hem de donar a la victòria, perquè és
importantíssima, i sobretot perquè pel futur de Raúl Agné també, a nivell particular, però era obligatòria perquè jugaves al camp del Cué, un equip que ara tens a 17 punts per sota. O sigui, si nosaltres ens posem les mans al cap de la temporada del Nasti, el Betis ve estar 17 punts per sota. Per tant, era obligat. Jo, per mi, ara el més important és... sé que és una obvietat, però és el següent partit. Si serà regular el Nàstic o serà una muntanya russa? Si tu vas guanyar perquè és que els altres eren molt dolents o perquè tu has canviat alguna cosa. Veurem què passa diumenge a les 12 contra el Castilla i després una altra vegada a casa. Juguem dos partits seguits a casa. Clau. Són tres partits seguits. Correcte. No, no sé si és clau o no, però sí que veurem la tendència. A mi del Toni m'agrada una cosa, que és el procés, el camí, la manera de fer les coses, i ell parla de no treguis mai valoracions només d'un partit. Busquem una tendència. Si en els dos pròxims partits que juguen a més a casa, la tendència és de al mig del camp de futbol creem ocasions, l'equip marca i l'equip guanya, evidentment, que a més a casa ho està fent, sí que potser haurem de dir espera't, que serà un punt d'inflexió la victòria. Però si tornem a veure un Nàstic que no crea ocasions, que com l'Andorra li passa el rival per damunt, doncs ja serà la muntanya encara, russa. Mira, jo encara vull tindre aquell punt d'optimisme. Això és molt bo, és molt important. Perquè no vull tirar la tovallola al ningú, mes de febrer. Clar. És a dir, jo penso que si guanyem el Madrid el diumenge a les 12, després al Algeciras, has guanyat tres partits seguits i te col·loques a 2-3 punts del play-off, hosti, potser podem crear una miqueta d'il·lusió de dir... per què no? Doncs amb aquest punt d'optimisme ens quedem, parlant de l'actualitat del Nàstic en un espai que començava parlant de 50 anys enrere, parlant de la inauguració del nou estadi i del final de l'etapa del Camp de l'Avinguda Catalunya. De l'actualitat de la setmana, del partit d'ahir del Nàstic, tindreu més valoracions i més opinions amb el Carles Cortés i amb el Toni Pinilla a l'espai Com ho veus. I d'aquesta mirada al passat, d'aquesta mirada a la història de la ciutat i del Nàstic, avui n'hem parlat amb el Pepe Fragoso, vocal de la Junta Directiva del Gimnàstic de Tarragona, una de les persones que va viure aquella inauguració del nou estadi. Pepe, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molta sort, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Carles, t'escoltem avui amb el Toni Pinilla. Moltes gràcies. Avui parlant del Nàstic, avui parlant d'una efemèride dels 50 anys de la inauguració del nou estadi aquí al Bon Dia Tarragona.